Bona nit i benvinguts a la 12a edició dels Premis Binari. Amb tots vostès, el mag Lari. Molt bona nit a tothom, benvinguts a aquesta 12a edició dels Premis Binari de Vins Catalans. Molt bé. Bueno, mica en mica n'anireu aprenent, s'ha d'aplaudir de tant en tant. Oh, que estic content d'estar aquí, molt contents de ser aquí en aquest teatre centenari, el Teatre Casal de Vilafranca del Penedès. Agrair a tot l'equip d'aquest teatre i agrair també, sobretot, a l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès, que fa costat aquests premis des de la primera edició. I res, esteu contents o no? Mort de Déu, oh, que ens costarà això. I això que feu vi. Imagina't, no estem sols, perquè avui fem aquesta gala no només pels que sou aquí al Teatre Casal, sinó també a tota la gent que ens veu des de casa seva. Aquesta frase sempre m'ha agradat molt dir-la. Sí, perquè estem sortint a la tele, al Canal 33. Us veu tan emocionats, de veritat, Oh, acabo de sortir, ja tinc ganes de fotre al camp. Vinga, va, fem una cosa, saludem els que estan a casa, saludeu. Molt bé, a veure, molt bé, tots, si us veiéssiu. Molt bé, oh, que estic content. Doncs res, què més? Dir-vos que si seguiu aquesta gala per xarxes ens podeu etiquetar perquè tenim un hashtag, que és Binari24. És molt original, que sí? I ja està, comencem amb els premis? Com no poseu de la vostra part... Ara us escolto. No, estic pensant... Les gales sempre passa això, però no passa res, ja m'ho imaginava. Què anava a dir? Jo pensava, hi ha dues opcions, que comencem amb els premis o per trencar una mica el gel, que faci un joc de mans. Molt bé, ai, que us agrada més el joc de mans que els premis, que sí? Molt bé, oh, que bé m'ho passaré. Doncs vinga, ara sí que heu begut oli perquè faré un joc de mans, però per fer-lo necessito 2 voluntaris. Ara la gent diu, és igual, presenta els premis. Ara baixo i començo a sentir olor de pet. Sí, perquè tothom està amb el culet apretat. Hola, què tal? A primera fila deuen ser els més importants, que sí? Hola, què tal? La gent ho passa fatal. La gent no em miren, això és molt curiós. Hola. Mira, necessito una parella que s'estimin. Ara la gent diu, tranquil·la, carinyo, que nosaltres no sortirem. A veure, vosaltres dos sou cara de ser... Sou parella? Ella diu sí i ell no. Molt bé. Què tal? Com et dius tu? Oriol, tant de gust, i tu? Paula, voleu que surtin l'Oriol i la Paula? Sí, clar, com que no voleu sortir vosaltres. Molt bé, aplaudiment pels dos, som-hi! Benvinguts, què tal, com esteu? Oriol, eres tu, que sí? Molt bé, mira, posa't allà, sisplau. Molt bé, tu, la Paula, que sí? Molt bé, Paula, jo vaig al centre, que sóc l'artista. Molt bé. Oh, que bé, molt bé. Oriol, d'on vens? De Terrassa. De Terrassa. Bueno, no passa res. Molt bé. I tu? Amb lo maco que és Sabadell. Què em costa a mi tocar? I tu d'on ets? De Terrassa. Ah, que és casualitat, que sí? Esteu casats? No. Sou de la CUP? Molt bé, perfecte. Anem a fer un joc... Posa't aquí, no, si estiguessin casats serien de Convergència i Unió. Quina broma més dolent. Anem a fer un joc molt xulo, tracta del següent. Tu agafaràs una carta i la carta que tu agafis viatjarà fins a l'altra banda de l'escenari. Més maco, l'Oriol. Molt bé, Oriol. A què et dediques, Oriol? Treballes a recursos humans. Bueno, t'has equivocat perquè això és per la gent del vi. Si pots marxar. I tu què et dediques? Bueno, això, molt bé. Micro què? Biòloga, sí. I de petita ja volia ser-ho? Mira, remenerem una mica, aquí tinc la baralla de cartes, farem el següent. Jo passaré així les cartes, tu n'agafaràs una, et sembla bé? Vinga, digue'm prou. Prou, has dit prou perquè et va bé? Agafa la carta. Molt bé, mira, farem una cosa. L'ensenyaràs perquè es vegi quina carta és, l'hem de saber tots. Quina carta és? Digue-la. Sí. La K de piques, molt bé, ensenya, molt bé, la K de piques, Doncs el rei de piques. La gràcia d'aquest joc és que el rei viatjarà... No pilleu una merda, no? Molt bé. Oh, quina cosa més dura. Doncs el rei viatjarà fins on estàs tu, per tant, tu faràs del que vulguis, de Sant Xenxo, d'Abu Dhabi... No, mira, viatjarà això d'aquí, que és el que tinc, que és el que en català se'n diu ni més ni menys que una naranja, castellano taronja. La pots mirar? Molt bé, és bona?
No ho saps, suposes. Si tingués una trampa no te la deixaria mirar, ja t'ho dic ara. Vinga, tenim un ganivet, català, cuchill, castellano, ganiveto. El pots mirar? Molt bé, agafes el ganivet així fort, perfecte, ben fort. Posem la taronja aquí i aguantes amunt durant els 25 minuts que dura el joc. Molt bé. Saps quina és la gràcia? Que ara el suc va baixant per aquí i cauen gotetes del colze. Però si aixeques molt, l'atac aquesta serà taronja. Molt bé, vinga, farem una cosa. Si aquesta carta ha de sortir de dins... Espera, posa't aquí que em tapes la llum. Molt bé. Si aquesta carta ha de sortir de dins de la taronja, li farem una marca perquè sapiguem que és la mateixa. Saps quina marca li farem? T'ho explico, una marca molt subtil. Li arrencarem una cantonadeta i te la quedaràs tu. De manera que si al final del joc apareix de dins de la taronja un rei, li falta un trosset i el trosset coincideix, què voldrà dir? Que és la mateixa. Ho seguiu bé? Sí. Aixeca, que estàs baixant. Molt bé, perfecte. El trosset el quedes tu, no el perdis. Tens butxaques? Guarda't el trosset en una butxaca. Molt bé. Amb el que queda de carta, li farem així, l'enrotllarem. Et canses, Oriol? No, va de xulo. Mira, l'enrotllem una miqueta. Saps per què l'enrotllo? Perquè amb aquesta forma entra millor. La gent que riu és marrana. Perquè jo no he dit res. Mira, amb dos ditets m'agafes així la carta, molt bé, perfecte. Així. Embolicarem la carta en paper d'això, paper de plata. Per què? Perquè no s'embruti amb el suquet. Paper de plata, eh? Saps com ho diuen en castellà? Papel de aluminio. I no és lo mismo. Per això ens tenen tanta ràbia. Vinga, va, farem així. Embolicarem una miqueta, això doncs és, bueno, una carta. Tot això sortirà de dins de la taronja. Tu estàs passant bé? Més maco. Quants anys fa que esteu junts? 9 anys. 9 anys, mare de Déu. Vinga, agafa això i ara la carta farà pam! I tu notaràs una penetració. A la taronja. No et facis il·lusions. Molt bé, perfecte. Com viatja la carta amb això que tinc aquí? El que en català se'n diu un pañuel. Castellano, mocadoro. Molt bé. I farem, doncs mira, agafarem les 4 puntes, això en català se'n diu un farcell, i posarem la carta dins del farcell. Tu estàs passant bé? On treballes de microbiòleg, això? A una farmàcia. A una farmàcia, caram. Bé. Toca, està aquí? Sí. La notes? Com a mínim, notar-la. Comptarem a 3, desapareix i tu què notaràs? Una penetració. Una penetració. No t'obsessionis ara amb la penetració tampoc, eh? Vinga, va, a la de 3, eh? Bé, posa't aquí ara, que si no em costa més. Perfecte, la de 3. 1, 2 i 3. Ja està. La carta desapareix del pañuel perquè està la naranja que aguanta el cuchill. I mirin si és així, que si ara obríssim la taronja, de dins sortiria un rei de piques, li faltaria un trosset que coincidiria amb el teu. El que passa és que per no perdre temps ja l'obrireu a casa. L'obriu a casa? Sí, ho feu amb calma, feu fotos, farem un grup de whats. Vinga, va, o l'obrim ara, el que vulgueu. L'obrirem ara. Vinga, no ja m'ho dic jo, si no, no s'acabarà. Treu la taronja del ganivet, molt bé. Hi ha algun lloc per on tu creguis que puc haver ficat una carta? És tan bo, que quan ho expliquis a la farmàcia no s'ho creuran. I tu de què treballes? De recursos humans. Recursos humans, igual que abans. Molt bé, perfecte. No, és que hi ha gent que canvia de feina molt ràpid, eh? Sí. Allò d'una feina per tota la vida, ara això ja... Molt bé, perfecte. Vinga. Obriré la taronja per la meitat. Goita, quin fàstic. Mira, és de veritat. Mira, i costa de creure, però mira, aquí apareix. Quan ho expliquis als humans, els que tenen recursos, evidentment. Vinga, pots agafar, que a mi em fa fàstic, molt bé. Un segon, ja està, anem per feina. És que jo soc català i aquestes coses s'aprofiten, saps què et vull dir? Puc obrir? Sí, obre. Molt bé. Aquests pantalons són bons, que sí? Vull dir, són texans. Oh, que ràpid que vas! Molt bé, vinga, si no et fa res anar traient el trosset, és per avançar feina, saps? Perquè hem de donar 58 premis. Potser
l'humà que no tindrà recursos ets tu, perquè clar... I la família bé? Tots bé? Bueno, ja vens de família de microbiòlegs, que sí? Sí. El pare, l'avi, el besavi, tots microbiòlegs, sí. No puc, Collons. I mira, qui dia passa any empeny, escolta. I què, participes en algun BIC a concursi? No, tu has sentit olor de canapés i t'has colat, no? Que sí? Sí. Oh, que ràpid! Anem a veure quina carta és. Molt fort. És un rei. Al rei li falta un tros. Anem a veure si el trosset que tens tu coincideix. Senyors, era la carta i era el trosset. Això per tu, perquè tu em portis, els aplaudim fort. Moltes gràcies. T'estimo. Gràcies. T'estimo, Oriol. Què? Comencem amb els premis? Anem a donar els premis Gran Or. Premis Gran Or. Lliuren els premis Anna Casabona i Toni Albiol. Aplaudiment. Moltes gràcies. Benvinguts. Senyors, són 5 els premis Gran Or. El premi Gran Or, el millor vi blanc jove, és per Nat 1917 Chardonnay Muscat 2023 de Cellers Domenys. Aquí, molt bé. El premi Gran Or, el millor vi rosat, és per Coca i Fitó Rosat 2022 de Coca i Fitó. El Premi Vinari Gran Or, el millor vi negre jove, és de Carles Andreu, 12 de Carles Andreu. El Premi al millor vi escumós jove és per Adernats Jove Eco Guarda 2022 d'Adernats Vinícola de Núries. I el premi al millor vi escumós rosat jove és per Roger Goulart Brut Rosé Mil·lèsimè 2022, de Roger Goulart. Endavant l'entrega. Fem una fotografia tots, us podeu posar tots junts. Poseu-vos junts, vosaltres també, sisplau. Moltes gràcies, podeu marxar cap allà. Un aplaudiment més fort, que els diem adeu. Aquest 2024 hem tingut al jurat més de 100 professionals d'arreu de Catalunya, professionals titulats i membres de l'Associació Catalana de Sommeliers, Associació Catalana d'Enòlegs. Ara van passant per allà tots els noms, mireu quanta gent. Jo només pensar, la de vi que s'ha gastat, perquè tota aquesta gent els provin, mare de Déu. Esteu bé? És que sembleu un museu de cera, t'ho juro. Esteu així tiesos com un titot. Podem posar la calefacció? A tope, com a mínim s'aniran tombant. Molt bé, perfecte. Doncs tenim un aplaudiment per tot el jurat, sisplau. I començarem, i continuarem ara amb el Premi categoria Brisat. Lliuren el Premi Salvador Cot, editor de Grup Món. Vinari Gran Or, el millor vi brisat de Catalunya, és per... Flipat ara, El Bosc Negre 2021, del celler Albet i Noia, de la DO Penedès.
Fem la fotografia, ens posem aquí. Moltes felicitats. Ens vols dir algunes paraules? Algunes. Moltes gràcies, moltes gràcies. No, No duia res preparat. això es diu L'any sempre. passat em va passar igual. Ara va de sobrat. És que l'any passat ja vaig guanyar. Mira, havia posat a la llum. Va, digues. No, res. Només dir que el vi és una suma de petits detalls de molta gent i donar-los les gràcies a tota aquesta gent, que són molta gent que treballa a casa. Tenim un equip fantàstic i estic molt orgullós. Moltes gràcies. Felicitats. Molt bé. Què anava a dir? Pels guanyadors, si marxeu tots per allà, millor. Perquè després heu de tornar el premi. Molt bé. Era una broma. Quines ganes tinc que s'acabi aquesta gala. Ja, ara anem al premi de l'etiqueta. Enguany s'han presentat més etiquetes que mai i això mostra que els cellers catalans professionalitzen cada cop més el packaging del vi. És a dir, la manera en què el vi arriba al consumidor des del punt de vista estètic. Ho corroboren estudis de màrqueting, la imatge, com el preu, és un dels factors determinants de compra, sobretot el preu. Molt bé, a mi això m'encanta. No volia dir-ho, però per mi aquest és el millor premi, el de l'etiqueta, perquè el vi el compres per l'etiqueta, no per l'olor. És com un llibre, el compres per la tapa. No, jo sóc molt bon consumidor de vi, m'agrada tot el vi. El barato també. Vinga, senyora... Lliura el guardó al senyor Ramon Artigas, director comercial de Gràfiques Vàries. Benvingut. A la creu. A terra hi ha una creu. Així ho apreneu la resta, d'acord? El premi Vinari Gràfiques Vàries a la millor etiqueta és per... la col·lecció Vinareles de vins viticultors de.o. Terra Alta. No recull ningú el premi? Hola, què tal? Ets tu? No, no ets tu. Doncs el premi que més il·lusió em feia donar, que és el de l'etiqueta, me l'hauré de quedar jo. No ha vingut ningú a recollir el premi a l'etiqueta? Molt bé. Algú vol un premi a l'etiqueta? Home, no us dediqueu al vi, us l'emporteu? Sí, vam guanyar el premi a l'etiqueta. Molt bé. Doncs gràcies, dóna-me-la a mi. I fem la foto. Fem la foto? Sí. Moltes gràcies. Pobre home, tio. Sortia a donar un premi, macho, i s'ha quedat allà... Hosti, no. Bueno, va. Vinga, va. Si això passa, acabarem ben ràpid, Premi especial ecològic per un treball que prioritza les pràctiques ecològiques a la vinya i al celler. Lliura el guardó al senyor Joan Nicolàs, propietari de la concessió Nissan Nico Center. Ara no et facis il·lusions que donaràs el premi. Vull dir que això... Sí, és com el de ser per això. El premi Vinari Nissan, el millor projecte ecològic, és per Vins al Cep. Hola, què tal? Te'l dona ell, Molt bé. Fem la fotografia. Què tal? Estàs content? Molt, molt content. Gràcies per... És meu. Gràcies per venir. Sí. Ens vols dir unes paraules? Bueno, tampoc no portàvem res preparat. Voleu treballar una mica, sisplau? Vull dir, aneu a una entrega de premis, no aneu així per la vida. Va, vinga. Sí, però bueno, al final, en el moment canviant que estem, no? Amb tot el canvi climàtic i això, i la zona on estem, crec que cada cop és més important el tema de treballar a l'ecològic. Penedès està apostant per això, nosaltres portem des del 2001 treballant ecològic, vam ser els primers i bueno, que
que ens donin també aquest premi és un honor per nosaltres i gràcies a tota la feina també que han fet les famílies de Vins al Cep des de l'any 80 per donar valor a la vinya. Això ho agraïm molt, la veritat. Molt bé, ho has fet molt bé. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Quan us tingui ensenyats s'acabarà la gala. Molt bé. Vinga, dir-vos que ens acompanyen a l'escenari Axel Davis Duet. Un aplaudiment per ells. Axel Davis és cantant i reconegut guitarrista especialitzat en música jazz, swing i blues. I l'acompanya Pau Lligades, contrabaixista de referència en l'escena jazzística catalana. Yes, I'm singing in my soul. When the trouble rolls, that I sing from morn till night, it makes my burden light. I'm singing, yes, I'm singing, singing in my soul. Fort l'aplaudiment per ells. Moltes gràcies. Anem a la categoria Negre de Guarda, categoria que premia vins negres de llarga criança. Lliura el premi la senyora Mireia Roset, directora general de Petrolis Independents. Benvinguda. El Premi Vinari Gran Or, el millor vi negre de Guarda és l'Ànima de Cal Pagès 2019 del celler l'Antic Magatzem D.O.Q. Priorat. Benvingut, endavant. Fem la fotografia? Fem una fotografia. Com ha anat això? Com ha anat? Uf! Tu has preparat, tu? No, la primera vegada que em presento, és a dir, no em podia imaginar mai que amb aquest encara no 2 anys d'iniciar el projecte pogués estar... Per mi el premi era estar avui aquí baix, que em tenia que imaginar estar aquí dalt. Vull dir, sobretot moltíssimes gràcies a tots els que heu fet possible que avui estigui aquí dalt, perquè és que no m'ho crec, i sobretot moltíssimes gràcies a totes les generacions d'avantpassats de Cal Pagès, més de 6 generacions dedicades a l'agricultura vivint o malvivint de l'agricultura, depenent de les èpoques, i que gràcies al seu esforç, la seva dedicació i la seva constància, jo avui puc tindre les vinyes centenàries, he pogut iniciar a finals del 2022 l'Antic Magatzem amb el projecte personal i gràcies també a la Marga, a la família, perquè ells també carreguen tota la feina que porta al darrere iniciar tot un projecte. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies a tots. Felicitats. No, per allà. Ho torno a explicar. Hauríeu de sortir cap allà. Us sembla bé? Sí? Ah, no contesta ningú. Molt bé, perfecte, gràcies. Us heu fixat que ningú va amb corbata? Que no us sembla prou important perquè vingueu així, vestits com si vinguéssiu del càmping? Només rieu quan us foto canya, que sí? Vinga, va, doncs ja està. Vinga, anem a la categoria de vins escumosos. Els vins escumosos participen al concurs en diverses categories, segons els mesos de criança en ampolla al celler. Comencem premiant-ne 2. Lliuren els guardons la senyora Ana Maria Martínez, il·lustríssima alcaldessa de Rubí. I comencem pel Premi Vinari Gran Or al millor vi escumós Rosat Reserva. És per
Reserva de la propietat Roser 2017 de Cava Oriol Rossell. Deo Cava. Hola, què tal? Moltes felicitats. Farem una cosa, donem l'altra i després us pregunto als dos i fem la foto tots junts. Si et pots esperar aquí, molt bé. El Premi Binari Gran Or, el millor Vies Comós Blanc Reserva és per Miquel Pons Brut Nature Reserva 2021 de Caves Miquel Pons Deo Cava. Benvingut, moltes gràcies, l'alcaldessa. Molt bé. Ara sí, fem la fotografia als tres. Fem la fotografia als tres. Sí, si l'alcaldessa es posa al mig, sisplau. Molt bé. Ara sí. Perfecte, vinga. Si ens volen dir una... Ara em posaré jo al mig. Hola, què tal? Hola. Endavant. Bueno, és un projecte meu i del meu germà que vam començar el 1992, coincidint amb les Olimpiades, i ara tenim els nostres fills al darrere. La veritat que és un goig pensar que tenim una família que des del 2700 estem aquí treballant al món del vi i doncs superorgullós de poder arribar aquí i pensar en la gent jove que tenim a casa, que és el nostre futur. Moltes gràcies. Res, molt agraït per aquest premi. És un orgull poder tindre una cosa així. La veritat és que el Reserva de Propietat és un cava que tenia una versió en blanc i en rosat i sempre és el millor cava que el veurem allà. Per tant, estem molt contents per això. Moltes gràcies. Felicitats. Molt bé. Jo el podria provar? Podíeu portar una caixeta, me les aneu deixant totes aquí, me les emportaria al final. Per cert, quan s'acabi podeu provar tots els vins guanyadors. Els de casa no. Em sap greu, un altre dia haureu de venir aquí a Vilafranca. Vinga, anem ara per el Premi Especial Innovador. Lliura el premi la senyora Maria Àngels Martín, directora regional de Banc Sabadell. I el Premi Innovador per haver introduït una tècnica innovadora al camp català és per... que em costa tocar els collons una mica. La tècnica de l'empapat, de Llopart. Ni una corbata per casualitat, Ulleres no, corbata. S'ha posat les ulleres, però no ens enganya. Molt bé, fem la fotografia. Molt bé. Què tal? T'has pensat alguna cosa? T'has inventat alguna cosa o portaves preparat? Bueno, sí, de fet no és que haguéssim inventat, sinó que vam adaptar una tècnica que es fa a la zona de Jerez, que és allà en diu un serpiado, i l'hem adaptat amb una màquina pròpia per fer una feina similar a la serpiado, que és per intentar acumular el màxim d'aigua quan plou. Molt bé, moltes felicitats, moltes gràcies. Hauríem d'haver quedat abans per assajar. Sí, però mira que és fàcil, jo no sé què està costant tant. Us veig, de veritat. Però esteu bé, no? Doncs bé. Mira, jo ara pensava fer un altre joc de mans.
Donat l'entusiasme, el faré. Sí, de veritat. Va, mira, estic tan content de ser avui aquí amb tots vostès que faré un regal a una persona del públic. Tinc aquest sobre, deixa'm mirar, necessito algú simpàtic. Aquí no hi ha res, a veure, foten una cara aquests. Encara que no em miris et veig igual, eh? Sí. Que no em miri, que estigui mirant a terra, a veure... Oh, tu has guanyat un premi, que sí? Doncs vinga, a pringar. Molt bé, sí. Mira, et deixo aquest sobre, és molt important que no el perdis, que te'l quedis tu tota l'estona, d'acord? Deixa-la aquí, sobre la falda, com et dius? Roger, tant de gust. Roger, d'on ets? De Sant Sadurní. Molt bé, perfecte. Mira, li he donat el sobre al Roger per què? Doncs perquè m'ha caigut maco. Ets molt simpàtic. T'ho havia dit alguna vegada? Sí, tonto. Molt bé, llavors és molt simpàtic. Clar, ara els explicaré una cosa. Estic aquí demanant que vingui gent a donar premis tota l'estona, però és que l'organització m'han dit que jo en puc donar 2. Mira, m'ha fet una il·lusió quan m'han dit, perquè clar, jo de vi me'n sé poquet, no? Però he pensat, mira, també ho tinc això, soc tan bona persona que cediré que pugui donar el premi a algú de vostès a l'atzar. L'entusiasme va creixent, ho noten, no? Suposo, vull dir, els noto amb una cosa, sí. Llavors, algú de vostès que quan ha sortit de casa no s'ho imaginava, pujarà aquí a l'escenari a donar 2 premis. Per tant, és important que sigui una persona triada a l'atzar. Com es tria una persona a l'atzar? Ara hi ha gent que fan així. Bueno, amagueu les mans darrere, això us picarà el nas i fot un mal? Sí. A veure, fa mal normal, vull dir, això és plàstic, però la sentida ja la tens, eh? Això, rai, al principi ho fèiem amb un de formigó, vaig tirar-lo el primer dia, només va arribar a primera fila i vaig xafar una dona, pobreta. Sí, vinga, queda clar que si jo llenço el frisbee, qui l'agafi serà una persona triada a l'atzar. És que no contesta ni el tato, de veritat, vull dir... Ai, de veritat. Va, jo llançaré això. Qui l'agafi... Jo no puc controlar això on anirà a parar. Està clar, no? Sí? Vinga, perfecte, eh? Esteu preparats? Diu que no, eh? Boníssim. No s'hi val deixar-lo a terra. Si cau a terra, triarem la persona que estigui més a prop del frisbee. Frisbee, com es diu frisbee en català? Disc volador. Plat volador. Hòstia, la repel·lenta. Vinga, preparats? Va. El llenço, 1, 2 i 3, vinga, per on va parar això? Per on va parar? Oi, quina il·lusió, tots barallant-se per agafar-lo. Anem a conèixer qui és el senyor... Està a terra? Ah, molt bé, caram. Fa anar com si fos una pandereta. Hola, anem a conèixer aquest senyor. Senyora, posis les sabates, per l'amor de Déu. Jo sentia olor de chetos i era ella, tu. És broma, tu. Què tal? Com està? Com es diu vostè? Joan. Joan, molt bé. Quina fila està el Joan? Això quina fila és? Fila 6, Joan. Que fort. Joan, portes un polo, eh? De quin color és aquest polo? Granate. Granate, molt bé. Polo granate. Et dius Joan, fila 6. D'on vens, Joan? D'on vens? De Barcelona. De Barcelona, Pixapins. Molt bé, perfecte. I per conèixer-te una mica, què et dediques? Soc enginyer. Enginyer? Oh, com enganyes. Molt bé, tenim aquí un home... Vaig massa fort amb les bromes o no? No, mentre no us toqui vosaltres, que sí? Sí, molt bé. Si jo, abans de llançar el frisbee, us hagués dit que aniria a parar a la fila 6, que l'agafaria un home que es diu Joan, que porta un polo granate, que és de Barcelona, i és enginyer, haguéssiu flipat o no? Sí. Doncs ja està. No ho he dit? Perquè se m'ha passat, però jo ho sabia, Jo ho sabia. No, és que tinc tantes coses al cap. Et faria res ajudar-me? Va, vine, aixeca't, i mira que t'aplaudeix la gent i tot. Mira, tant de gust. Et vull presentar aquest noi que és amic meu, que es deia... Roger. Perquè té molt bona memòria, el Roger. Molt bé, us coneixeu d'alguna cosa? Agafa el micròfon, sisplau. El sobre que has tingut a les mans tota l'estona l'ha tocat algú? No, me'l dones per primera vegada? Sí? M'acompanyes a l'escenari, Joan? Sí? Aplaudiment per ell. Endavant, Joan. Benvingut. Mira, fem una cosa, dóna-li el frisbee i tu t'asseus aquí, que et posis ben còmode, seu aquí. Aquest sobre ha estat a la vista tota l'estona, que sí? Jo l'obriré per primera vegada perquè jo aquí he escrit una cosa abans de començar, és molt fort, Ens coneixem d'alguna cosa, tu i jo? No. De res, ni una nit boja. No. Te'n recordaries tota la vida. Sí, no se m'aixeca. Vinga, això és per tu, sisplau. Vull que obris el paper i miris el que hi posa.
I per la cara veurem si està bé o no. Endavant. Enginyer de què? Industrial. Industrial, els meus preferits. Fort, no? Pots tancar les cames o és el teu top, això? Tanca, estàs a la tele i fa mal efecte aquí. Tolón, home, per l'amor de Déu, per l'amor... Més maco. Digues. I com ho has fet, això? Home, si t'ho expliqués... Aquí avui han contractat qualitat. Estàs preparat per llegir-ho? Sí. Endavant. Avui al Teatre Casal de Vilafranca del Penedès, la persona que entregarà els premis triada a l'atzar serà un home de la fila 6, que porta un polo granate, que és enginyer, que és de Barcelona i es diu Joan. Gràcies, Vilafranca! Saluda, que t'estan aplaudint. He d'entregar jo el premi. Digues? He d'entregar el premi, ara. Sí, que et fa il·lusió, que sí? Sí, Ara, va, ja. digues que sí, tonto, Sí, que home, sí, t'agrada, va, clar que va, sí, va, molt sí. bé. Tu no fas vi? No, jo no faig No, vi. un altre que s'ha colat. Ai, Déu meu, vinga, va, t'he preparat unes targetes. No em segueixis, que fas calor. Mira, posa't aquí, aquí, molt bé. Et dono la primera targeta, donaràs 2 premis, eh? Primer aquest i després l'altre. L'enginyer diu, vinga, va. Llegeix tu primer perquè està costant. Estàs a punt, sí? Endavant. El binari que honora el millor vi blanc amb criança és per Jujol de Vives Ambrós 2022. Sí, està aquí. Molt bé, a veure, corbata no porta, però porta americana, que ja és molt, eh? Jo no sap com li agraeixo. Moltes felicitats. Em fa un favor, s'espera aquí perquè donem l'altre i farem la foto tots junts, d'acord? Va, vine, que has d'acabar la feina. La targeta va darrere. Quan diguis és per, farem una pausa dramàtica. Vinga. Endavant. L'any que ve ho faràs tot tu. El binari granora, el millor vi negre amb criança és per Clos Abella... No, que havies de fer una pausa. Hosti, noi. Mira que ho he pensat. Has de tirar el frisbee més cap allà. Home, no pugis, que ho hem de repetir, per l'amor de Déu. Espera. Fem-ho bé, home, fem-ho bé. Ai, de veritat. Hem d'aprendre tant dels Goya. Va, torna-hi. El binari granora, el millor vi negre amb criança és per Clos Abella 2020. Moltes felicitats. Ara us poseu els tres? Us poseu els tres? Sí, aquesta foto no s'entén gaire, però bueno. Sí, però... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Podeu tornar per allà. Tu no, eh? Tu tornes al teu lloc. Aplaudiment per ell. Gràcies, Joan. Molt bé, i ara anem pel vi especial Recuperació de Vinya. Lliura el premi la senyora Raquel Pallac, directora d'Agbar del Penedès Garraf. Benvinguda. El premi és per un projecte que recupera varietats tradicionals del Bages i ara han fet la primera barema. El Premi Binari Agbar a la millor iniciativa de recuperació de vinya és per... Torre Lluvià, al Bages. Moltes felicitats. Fem la fotografia.
Què tal, com estàs? Molt bé. T'assembles al Sergio Dalma, t'ho han dit algun cop? I amb el Calleja, també. Amb el Mira, Calleja. espera't un moment. Mira, ja te l'he pres, t'he fet un truc. Hosti, no comencem. No, però ara, perquè com que jo estaré una estoneta, perquè jo agafaré una mica l'estona del de les etiquetes. Espera. Que a més fa molta gràcia perquè el de les etiquetes era d'Altavins, que es diu Joana Rufí i jo et diu un papeles. Fa gràcia que el de les etiquetes l'hagi guanyat el papeles, també. Doncs sí, tenia ganes. És que les bromes les faig jo, saps? Vull dir, tu has de recollir un premi i ja està. És que m'agradava postular-me per presentar l'any que ve, però bueno. Doncs moltes gràcies als Binari per donar visualització a aquest projecte tan maco, que és un projecte que neix d'una zona que ara ningú no té consciència, però durant el segle XIX, amb 27.000 hectàrees, va ser la zona més gran de vinya que mai ha tingut Catalunya. I ens ha deixat un patrimoni de pedra seca bestial que tots podeu visitar aquest cap de setmana perquè és la Fira de la Verema del Bages i us convidem a assistir a casa nostra, però a més també ha donat un patrimoni molt important en varietats que els viticultors i cellers de la comarca vam decidir de manera conjunta i agrupats a través de l'ADO i amb consens, com fem les coses a casa, doncs acceptar la responsabilitat de que no es perdessin. I com ho fem? Doncs ho fem amb uns terrenys que cedeix l'Ajuntament de Manresa, també gràcies a la Fundació Empans a través del seu projecte agroalimentari d'Urpina i també amb l'Incavi i el Departament d'Agricultura. Moltes gràcies. L'aplaudim fort. No. Cap allà. Vinga, que això ja s'acaba. Categoria Escumosos Llargues Criances. Lliura el premi senyor Ramon Roset, director de Premis Binari. No us sembla, però és el més simpàtic de tots aquests, de veritat. No, aquest és el que em cau millor. El director. Que tens un bon gust a l'hora de triar els presentadors, de veritat, moltes gràcies. Vinga, va. Són dos premis. El Premi Binari, Gran Or, el millor vi escumós blanc Gran Reserva és per Duran 5B baixa, Gran Reserva 2019, Ramon Canals D.O. Cava. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Molt bé, farem la foto després, tots tres junts. I el Premi Binari Gran Or, el millor escumós blanc de llarga criança, és per Sabater i Coca Reserva Familiar 2014 de Sabater i Coca. Corpinat. Molt bé, fem la foto els tres, si us sembla, aquí al mig, amb el senyor director, que és el més guapo amb diferència. Molt bé. Moltes gràcies. Veniu. Ara direu unes paraules. Sí, jo puc parlar molt dels meus vins i cava. Sí, però el tinc jo, ara. Bueno, primer de tot, estem doblement contents perquè amb els Premis Binari que es van fer de Barcelona Rossens el van donar amb la versió rosat i ara en blanc, o sigui que molt contents. I fer una mica d'esment que el Duran 5B és homenatge a la nostra àvia materna, la Mercè Duran, i com el nom indica està elaborat amb 5 varietats de raïm diferent, per això és el nom de 5B. I una d'elles està fermentada amb bota de roure, o sigui que... Moltes gràcies. Però molt bé, molt contents. Moltes gràcies, felicitats. Bé, ara vinc cap aquí. Anem una mica endavant? Sí. Bé, a mi em fa especialment il·lusió el Reserva Familiar, perquè com el nom diu, Sabater Coca, és un vi fet de xarel·lo, que és la varietat preferida a casa nostra, i plantat sobre una parcel·la que també és molt especial, que va plantar el meu avi amb el meu besavi, que es diu Tarroja, i és un escumós que té més de 110 mesos de criança i em fa especialment il·lusió que hagi estat escollit aquest, i agraeixo als Binari que ens hagin tingut en consideració i em fa molt feliç. La veritat és que és una feina
que no la fem nosaltres, sinó que la fa tot un equip, la fa tota una família que va plantar la vinya abans, tota una gent que ha treballat la terra, i realment poder estar aquí a casa nostra amb aquest honor d'aquest reconeixement tan important per nosaltres ens dona goig i ens fa seguir amb molta il·lusió i passió a la nostra feina. Gràcies. Moltes gràcies, felicitats. Molt bé, i anem al Premi Especial Trajectòria. Lliura el premi al senyor Bruno Xavier, delegat comercial a Barcelona d'Euroselecció Riedel. Per haver contribuït a mantenir una tradició llargament arrelada al Penedès, el Premi Binari Euroselecció Riedel a la trajectòria professional en el món del vi és per Agustí Torner, per tota una vida dedicada a la boteria Torner de Vilafranca. Moltes felicitats, benvingut. No porta corbata, no passa res. Vostè té una trajectòria. Fem la fotografia. A vostè li deixaré xerrar. Què li sembla? Anem una mica endavant. Em sembla molt malament, perquè no xerro poc. A veure, ha sigut una gran sorpresa avui. No m'imaginava això, però ho dedico a tots els meus antespassats, que nosaltres venim de la boteria del 1739. Jo sóc la 8a generació i ara ho continuen uns nous socis, uns nous senyors, que són els que s'han quedat tota la part de la boteria. I ho dedico a tota aquesta família meva, i quasi no tinc paraules per dir, però tinc molta satisfacció poder recollir aquest premi en nom de tots ells. Moltes gràcies, felicitats. I gràcies. I ara anem a la categoria de vi dolç, ranci o de postres. Lliura el premi al senyor Jaume Tauler, propietari de ProSuber 2000, autors dels guardons de suro que estem lliurant als guanyadors aquest any. Hola. Ho feu vosaltres? Ensenyem-lo, no? Ensenyem-lo. Que és bonic. És tot de suro, tot de suro. És molt català, això. És suro. Suro? I la base és de roure francès. És de roure francès? Que s'utilitza a les barriques, clar que sí. Moltes gràcies per l'explicació. Vinga, el binari, gran or, el millor vi dolç, ranci o de postres és per Coca i Fitó Ambra 2021, de Coca i Fitó DO Terra Alta. Benvingut. Què tal? Fem la fotografia. Fem la fotografia, molt bé. Moltes felicitats. Res, moltes gràcies per triar aquest dolç. És un dolç que portem fent uns quants anys i és un dolç fet amb bastant de carinyo, anant a buscar una miqueta aquests dolços una mica més antics, amb criança oxidativa, i bueno, molt content. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Felicitats. I ara ens n'anem a publicitat. És una publicitat molt curteta, són 40 segons. Per tant, els que esteu a casa, no cal ni que us bellugueu. Els que esteu aquí, encara menys, perquè si aneu a fer pipí no teniu temps. Per tant, asseguts tots a la cadira. Ens veiem d'aquí un moment. Fins ara.
Ja. Molt bé, doncs ja estem de tornada en aquesta 12a edició dels Premis Binari. Dir-vos a tots i totes que només queden 3 premis. Ha semblat fins i tot de veritat, t'ho juro. Molt bé. Però són els 3 premis més importants. No, pararem, que estem donant una imatge. Això no li fa cap favor al vi, d'acord? Vinga. El tercer dels 3, el més important, premi és pel millor celler. Lliura el premi la senyora Rosa Cubell, secretària d'Alimentació del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. A la teva targeta deu ser tot lletra, no? Perquè amb aquest títol tan llarg, cada cop et posen més coses, que sí? Sí. S'ho està passant superbé. Vinga, anem per feina. El Premi Binari, el millor celler català és per... Esteu nerviosos i nervioses? Castell d'Or! Aquest celler ha acumulat el nombre més elevat de medalles de la nit, en total 7, 4 d'or i 3 de plata, i això el converteix en el millor celler de la 12a edició. Fem la fotografia. Què tal? Ens posem aquí. Tres agraïments molt ràpid. Agraïments a tots els agricultors que són els autèntics hereus de tradicions ancestrals, que són els que tenen el contacte amb la terra. Després agrair també a l'organització del Binari, que hi ha molts sommeliers que estan aquí darrere, que fan una feina fantàstica. Agrair també a tota la gent de Castell d'Or, des de la vinya fins a la importació, a la distribució, al disseny, a la comunicació i sobretot al departament tècnic encapçalats per Joan Rabadà i tot el seu equip. Cada detall importa i cada esforç compta. Llavors, agrair a tots aquesta feina conjunta que fan perquè estem molt il·lusionats amb aquest premi. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Felicitats. Anem al Premi Especial Millor Escumós Català del 2024. Lliura el guardó al senyor Pere Bernet, il·lustríssim alcalde de Sant Sadurní d'Anoia. Que aquest any els Premis Binari i el Capatast s'han fet amics, que sí? Per tant, no us perdeu el Capatast aquest cap de setmana, que fan moltes coses. Molt bé, vinga, va. El Premi Binari, el millor vi escumós de 2024, és per... Sabater i Coca Reserva Familiar 2014 de Sabater i Coca. Corpinat. Què tal? Aquí hi ha amor, clar que sí. És la primera abraçada de la nit, està bé, està bé. Molt bé. Encara no hi ha hagut cap corbata. Fem la foto? Fem la foto? Sí. Molt bé. Què tal, com estàs? Sense paraules. Ens coneixem d'alguna cosa, em sembla, que sí? Molt bé, sí. Tira'm endavant, tira'm endavant. M'has d'ajudar a poder... No, és la teva feina. M'he quedat sense paraules. La veritat, estic emocionat de que Binari m'hagi reconegut aquesta feina, d'aquest vi que portem jo porto tota la vida treballant amb la família, amb tot l'equip que vam muntar fa 34 anys, i estar a casa nostra, rebre aquest reconeixement tan important, em fa només dir paraules d'unió, que el nostre territori ha de tirar endavant i tal com es reconeix com un territori
de vins de gran qualitat i de bombolles, especialment aquí al Penedès. M'agradaria fer una crida a que tots els projectes que es facin, tots han de sumar, tots jo crec que sumem cap a una direcció. Nosaltres, en especial en Corpinat, creiem que sumem en positiu a casa nostra pel món, per poder dir al món que fem grans vins d'escumosos, fets de veritats autòctones, fets al nostre territori, aquí al Penedès, i com altres escumosos que es fan a Catalunya. I aquests premis reconeixen aquesta feina feta i estic molt nerviós, molt content, molt feliç. Però tens xerrera per estar nerviós, t'està sortint molt bé. És que no sé, no parlo jo. Moltes gràcies, el vull compartir amb tots vosaltres, ho dic honestament i d'acord amb la mà, amb tots els que som d'aquí a Catalunya, del nostre territori, en especial en aquest cas el Penedès, però jo el vull compartir amb tot Catalunya i dir-vos que moltes gràcies i gràcies a la família, a tot l'equip, a tots vosaltres. Ja ho tindríem, ja ho tindríem. Moltes gràcies. Gràcies. Si guanyo un tercer premi estem aquí tota la nit, ho sabeu, perquè va agafant embranzida i això no s'acaba mai. Vinga, va, fem un joc de mans o què? No, és que queda només un premi, llavors jo pensava, el faig, llavors ja acabem amb l'últim premi i marxeu tots contents i tots aquí a veure vi, us sembla bé? Teniu unes cartes, us han donat unes cartes, traieu-les, sisplau, les necessitarem i dir als que sou a casa que si voleu fer aquest joc de mans també el podeu fer. Només necessiteu 7 cartes, 7 cartes de qualsevol baralla, pot ser baralla espanyola, pot ser baralla de pòquer, vinga, la baralla que vulgueu. Ja està, ja les teniu, les heu de separar, teniu un full i les heu de separar per la línia de punts. Si ho feu per la línia de punts anireu més ràpid. He estat tota la tarda amb un tros d'espuma i un punxó fent tots els puntets. He tardat molt, però ja ho tindria molt bé. Us han sortit 8 cartes a vosaltres, els que estan a casa en tenen 7. Ara a casa estan tots corrents buscant cartes, que ho sapigueu. Llavors, vosaltres en teniu 8, però només en farem servir 7, perquè n'hi ha una que posa Joker. Que sí? El Joker no el necessitem, deixeu-lo a la butxaca on vulgueu, però no el tingueu a les mans. A les mans només heu de tenir 7 cartes, com jo. Jo també tinc aquest, jo me les he fet més grosses, bueno, doncs, com tot. Llavors jo tinc això, i així doncs ho veureu bé, perquè haureu de seguir les instruccions que jo us donaré. Us sembla bé? No contesteu. Molt bé, no passa res. Molt bé, tenint les cartes en aquesta posició, les teniu retallades. Hi ha gent que li està costant, que sí? El joc tracta del següent. Vaig fent uns spoilers. Triareu una carta, que jo us explicaré com es fa, i jo endevinaré la carta de cadascú. Per què rieu? Ha fallat alguna cosa de moment? Molt bé. Haureu de tirar una carta i ja us explicaré com es fa. Vinga, teniu les cartes retallades, les teniu a sobre d'una mà i molt important que tingueu els pals que estiguin mirant a terra. Per sobre heu de tenir el que se'n diu el dors de la carta. Gràcies. Tenint les cartes en aquesta posició, el que heu de fer és remenar. Vinga, remeneu. Una vegada estava dient això, dic, remeneu, vinga, altereu l'ordre. I van sortir al carrer i van cremar contenidors. L'has entès? Molt bé, gràcies. Molt bé. Pareu de remenar, ja està, heu parat de remenar. I ara l'atzar ha volgut, perquè heu remenat aquest joc, si us surt bé, recordeu que heu remenat, que això és increïble. Doncs després de remenar, l'atzar ha volgut que l'última carta, la carta que està més a sota de tot, aquesta és la carta de la bona sort. És la carta que jo he d'endevinar. Vull que gireu el paquet de cartes i recordeu la carta que hi ha sota. Si hi ha algú que té problemes de memòria, que li faci una fotografia amb el mòbil. Això també. Ja està. La recordareu? Molt bé, gràcies. Torneu a posar les cartes així cap per avall. Molt bé. I ara el que farem serà el següent. Vull que obriu les cartes en forma de vano, en català abanic. Ui, la repel·lenta que s'enfada. Vinga, va. I la carta del mig, que només pot ser una perquè en teniu 7, si algú en té 8 és que no s'ha quedat el comodín, però hi ha un moment que jo ja no sé com dir les coses. Tenint les cartes com les tinc jo, la carta del mig fareu el següent. L'heu de treure, la gireu i la torneu a posar al mateix lloc on estava. La poseu cap per amunt, què se'n diu? S'ha entès? És que foteu unes cares, fills meus. Hi ha gent que està apretant la llengua així, com que li està costant molt, saps què et vull dir? Molt bé. Ja està? Molt bé. Ara vull que tanqueu el ventall, i anem a repassar, perquè si hi ha algú que li costa, doncs, començant per dalt, la carta que fa 4 l'heu de tenir cara amunt.
Sí? Molt bé. I si gireu tot el paquet, aquesta és la de la bona sort, la que heu de recordar, sí? Molt bé, torneu a posar el paquet així, molt bé. I ara tallarem. Tallar vol dir, ho farem tots alhora, vol dir agafar un paquet de cartes de sobre i tot el paquet de sobre, tal qual està, de dalt el passareu a baix. En gaula. Molt bé. Ja està? Perfecte. Tornarem a tallar. Agafeu un paquet de cartes i el paquet de dalt el passareu a sota. Ja està? I ara tallarem per tercera i última vegada, però ho farem per la carta que està cara amunt. Vull que obriu una miqueta per trobar la carta que està cap per amunt. I tallarem just per allà, de manera que totes les cartes que estan per sobre de la carta cara amunt, tot aquest paquet el passarem a sota. Si algú ja tenia la carta cara amunt a dalt, que ho deixi així. Ja està? Ho heu fet bé? Tots teniu una carta cara amunt a dalt? Sabeu per què? Perquè aquesta és la carta de la mala sort. No la volem. Vull que agafeu la carta de la mala sort i l'aixequeu amunt. Aixequeu-la amunt, que jo la vegi. Tothom. Molt bé. Comptarem a 3 i la fotrem al vent. Per què? Perquè és la carta de la mala sort. S'ha entès o no? Vinga, amunt, que jo ho vegi. Al mateix temps que la llancem amunt heu de cridar la paraula fora! I us sentireu també. Preparats? Vinga, la de 3, 1, 2 i 3... Fora! Sortireu a la tele. Va, continuem o què? Mira, vull que poseu el dit així, aixequeu el dit, amb el dit, molt bé, toqueu-la de sobre. Oh, que ens agrada, que ens agrada? És molt fina, aquesta és molt fina. Vull que tothom agafi la carta de sobre i de dalt la passi a baix. Ja està? Perfecte, vinga amb el dit, toqueu així, amb el dit, toqueu-la de sobre, toqueu-la aquesta... No, aquesta no la volem, Aixequeu-la, aixequeu. Aquesta no la volem perquè aquesta carta representa els problemes de salut, que són els més importants d'aquesta vida. Comptarem el vent i fotrem el vent els problemes de salut. Esteu preparats? Vinga, a la de 3, 1, 2 i 3... No respireu millor ja? Perquè hi ha gent que té al·lèrgies amb constipats i es nota a l'instant, Vinga, va, amb el dit, toqueu la carta de sobre. Oh, que ens agrada aquesta! Vinga, que tothom agafi la carta de sobre i la passi a baix de tot. Molt bé, ja està? Va, seguim, què farem? Amb el dit, toqueu-la de sobre. Aquesta no la volem. Aixequeu-la amunt. Aquesta no la volem perquè representen els problemes de l'amor. Ai, l'amor. Volem estimar i que ens estimin. Fotem el vent, els problemes de l'amor. Vinga, 1, 2 i 3... Fora! Molt bé, vinga, ens queden 4 cartes. Us deixo triar, mira que fort això, us deixo triar una de les de sobre, la que vulgueu, la primera, la segona, la tercera. Agafeu una de les de sobre i aixequeu-la, que jo la vegi. Amunt, heu de cridar més fort, que no podem perdre força. Aquesta no la volem perquè representa problemes a la feina. Sortireu d'aquí, si us ha sortit, demà tindreu un augment de sou. Us ho juro. 1, 2 i 3... Va, que ens queden 3 cartes només. Amb el dit, toqueu-la de sobre. Oh, que aquesta ens agrada molt. Mira, de dalt la passem a baix. Passeu de dalt a baix, molt bé. Què més? Va, amb el dit, un altre cop. Toqueu-la de sobre. Aquesta no ens agrada. Aixequeu-la. Aquesta no ens agrada perquè aquesta representa el Donald Trump. No ens agrada el Donald Trump. Preparats? Vinga, fort. 1, 2 i 3... Heu cridat molt fort ara, jo no vull sé per què. Va, amb el dit, toqueu-la de sobre. Aquesta sí, aquesta ens agrada. Mira, de dalt la passem a baix. Ja està? Vinga, amb el dit, toqueu-la de sobre. Aquesta no. Amunt, aixequeu-la, perquè aquesta representa els problemes més greus de la humanitat. Els galindons. Juanetes, molt bé, senyora. Vinga, comptem a 3 i fotem el vent als galindons. 1, 2 i 3... No mireu la carta que us ha quedat, ho farem tots alhora, la girarem. I si al girar aquesta carta resulta que és la vostra carta de la sort, en tindreu tanta que a canvi només us demanaré que us estimeu els uns als altres com jo us he estimat. No, vol dir que us haureu de fer petons i abraçades amb qui hagueu vingut, d'acord? Amb qui hagueu vingut, que no quiero pollos, ¿de acuerdo? Vinga, va, a la de 3, 1, 2 i 3, gireu-la. És la vostra? Sí! Estimeu-vos, Vilafranca! Gràcies, ha estat un plaer. Adéu. No, que queda un premi. Oh, que esteu nerviosos, A veure, per probabilitat, si fins ara no heu guanyat res, només quedant-ne un ja no us feu moltes il·lusions, Últim premi, el més important de tots. Premi especial al millor vi català del 2024. Lliuren el premi el senyor Francisco Romero, il·lustríssim alcalde de Vilafranca del Penedès,
i l'honorable senyor Òscar Ordeig, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació del Govern de la Generalitat de Catalunya. Ai, quins nervis. I el Premi Binari. El millor vi català és per... Ànima de Cal Pagès 2019, del celler L'Antic Magatzem D.O.Q. Priorat. Un altre cop. Oi, que no dormiràs? Tan jove i ha guanyat el premi El millor vi, fill meu. Fem la fotografia? Mare de Déu. Moltes gràcies. Si ens vols dir unes paraules, mira, posem així per no tapar-nos. No, ja ho he pres, això. Ara ja me'l quedo jo. No hi ha paraules. Crec que el que he representat abans, vull dir, tota la feina que hi ha al darrere de tantes generacions i tot, vull dir, no... Vaja, ni els meus millors somnis m'hagués imaginat avui estar aquí dalt i menys amb aquest últim premi. Això ja és el màxim que puc demanar. És a dir, moltíssimes gràcies i, sobretot dedicar-lo a tota la gent pagesa que els últims anys, tant climatològicament com administració, com tots, s'està apretant les coses i, no res, dir que tinc la sort i és un orgull per mi haver nascut a Porrera, el meu poble, i aquest va per tot Porrera. Moltes gràcies, felicitats. Un moment, no marxin, perquè ja hem arribat al final, però jo demanaria, sisplau, a tots els guanyadors i guanyadores si poden pujar aquí a l'escenari ben ràpid per fer una foto de grup. Endavant, cap aquí, aplaudiment per tots ells. Gràcies a tots i totes per venir, ha estat un plaer. Gràcies a tota la gent que ens està veient des de casa, gràcies per acompanyar-nos i ens veiem l'any que ve amb la següent edició. Fins a sempre, bona nit.